El Sindicat d'Indústria de Girona i gran part de la plantilla de la companyia Thin Soritec d'Hostalric van convocar una concentració aquest dimarts a les portes de l'empresa després que la direcció de Soritec hagi presentat una proposta de desvinculació salarial del conveni general de la indústria química per no aplicar la clàusula d'actualització salarial prevista, que implica un increment de les taules d'un 10,3%. No hi estem gaire d'acord perquè presenten pèrdues, però al ser una multinacional poden fer milers de coses per presentar pèrdues i no hi estem d'acord. I avui és la tercera negociació i bueno, hem fet una mica de colla de les 26 famílies afectades, que són moltes, i clar, no és que deixem de guanyar diners, és que perdrem molt, molt en 4 anys, perquè bueno, la primera proposta que ens van fer va ser una congelació de sou i zero durant 4 anys. Llavors no estem disposats a anar millorant, sí que és veritat, però bueno, avui és l'última proposta que ens faran, hem de decidir i no sabem si tindrem més temps per fer-ho o no. I amb un 10,3 ja ho veus just, perquè estàs treballant però en l'umbral de la pobresa, no hi ha més. O sigui, una persona que cobra 1.200 euros no pot seguir cobrant 1.200 euros durant 4 anys. Quan li han pujat el lloguer 200 euros, a l'oli, la benzina, la llum, el gas, o sigui, és inviable, no? És una persona que ve a treballar i no arriba a final de mes. No ho veig just, no ho veig just. Vull dir, nosaltres estem fent pujar l'empresa, ho hem fet durant molts anys, hi ha gent que porta 26 anys, hi ha gent que porta 20, hi ha gent que porta 10, i l'empresa n'ha sortit beneficiada. Doncs potser hem fet la feina mal feta. Potser hem fet la feina mal feta i el que hauríem d'haver fet és apostar una mica més pel treballador i que no ens trobéssim en aquesta situació. La desvinculació del conveni no és una mesura que es pugui prendre de manera unilateral. És necessari seguir un procediment pel qual es negocien les noves condicions, que seran temporals i transitòries. Per això els treballadors de l'empresa Thin Soritec d'Hostalric continuaran a l'espera per arribar a un acord conjunt on puguin aconseguir l'actualització salarial.